Que nuestro interés es españolizar a los alumnos catalanes. En primer lugar, pediros disculpas por si en algún momento me paso al valenciano, pero es mi lengua materna y tengo ese defecto. Per la nit en València, champán y mujeres. Allá donde triunfa la política de inmersión lingüística, estamos, señorías, volviendo a la aldea. Del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans. CPC a la Universitat de València. Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans. Triaria CPC. Gràcies al CPC. Som els somiadors que creiem en les realitats possibles i estem convençudes que l'utopia és l'únic motor de la transformació i del canvi. Som els que no acceptem la submissió ni la renúncia que ens imposen, aquelles i aquells els que les seves polítiques i notícies no ens espanten, les que hem perdut la por fins i tot a tenir por. Som les que ens enfrontem permanentment a la cultura de la derrota. Som els que volem una vida de colors, de matisos i no de gris decadència. Som els sense futur que el present no els paralitza perquè hem decidit rebregar-lo. Som els nosaltres que han omplert els carrers i les places en descobrir-ho. No som mercaderies en mans de polítics i banquers. Som els que hem compartit espais, gestos i somriures, paraules i lluites, cops de porra i altres formes de violència generalitzada, i ho hem suportat ajuntant-nos. Som els que hem cridat, volem un habitatge digne, i ens hem compromès per aconseguir-ho, desobeint les lleis injustes, resistint-nos a ser foragitades. Som les que no ens hem quedat a casa a veure què. Som les que volem educar els nostres fills i filles en una escola que sigui pública i de qualitat, les que no creiem en l'adoctrinament ni en les escoles fàbrica. Ens trobarem ocupant rectorats d'unes universitats infames. I ens trobarem a Vic, al carrer Guillem Agulló, a Burjassot, homenatjant Estellers, a Felanitx, a xiular les seves autoritats corruptes. Ens trobarem a Palma, a València i a Perpinyà. Ens trobarem a casa nostra. Pues, ¿y la europea?